Hola, què tal? Molt bona nit. El Vallès Occidental i l'Oriental es podrien unificar en aquesta propera legislatura. Així ho ha anunciat avui el president de la SACOT, Antoni Abad, durant una entrevista a la xarxa. De seguida us ho expliquem, però abans, temps per repassar altres titulars. El Vallès Occidental comptarà amb dues oficines joves a Terrassa i Sabadell. Actuaran com a noda clau de la Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil i oferiran informació, orientació i assessorament. L'OPC celebra el Dia Mundial de la Visió amb un seguit d'actes a la Facultat d'Òptica i al Centre Universitari de la Visió. Destaca la carpa instal·lada al centre per fer una revisió ocular completa. La plataforma d'afectats per la hipoteca protesta davant d'una oficina d'Ibercaja per un desnonament del 2008. La jove afectada i la PAH denuncien que Ibercaja ha venut el pis a un fons voltor. El club hegar ha debutat dissabte a la primera fase de l'Eurohockey League contra l'East Greenstead Anglès. Diumenge s'enfrontaran al Monkstown irlandès. <fixi> El president de la SACOT, Antoni Abad, ha afirmat avui que la iniciativa d'unificar el Vallès pot ser una realitat la pròxima legislatura. Segons Abad, amb la unió de les dues comarques, tothom en sortiria més reforçat. A més, per abat s'han de simplificar les administracions. El president de la SACOT ha explicat que plantegen una unificació que suposi mancomunar alguns serveis i la millora de la coordinació entre els dos Consells Comarcals. Així ho ha afirmat durant una entrevista a la xarxa a Barcelona on ha estat convidat per parlar també sobre la inversió de 3.300 milions d'euros de Volkswagen a la planta de Seat. Abat confia que l'empresa continuarà endavant amb les inversions. L'escoltem parlant de la unificació dels dos vallesos. Em penso que hem parlat amb tothom, amb els consells d'alcaldes d'un mm, Vallès i de l'altre, sí, hem sí, fet sí. visites a la majoria d'ajuntaments, i hi ha molt bona sintonia. I des del de govern de la Generalitat i des de governació, diguem que això s'ha treballat també des d'un punt de vista de text eh, legal que el Parlament doncs, podria port, eh, tenir en consideració, amb un futur en Un futur Bo... llunyà, a mig, curt termini, de jo, què estem parlant, senyor Bat? Doncs de la propera legislatura. A mi sí? m'agradaria pensar... I no deixem la comarca perquè el Vallès Occidental comptarà amb dues oficines joves per adendre les necessitats de la comarca. Les dues delegacions oferiran informació, orientació i assessorament en tres àmbits. Formació, accés al món laboral i oci. El Vallès Occidental comptarà amb dues oficines joves per atendre les necessitats de la comarca. Estaran ubicades a Terrassa i Sabadell i donaran servei tant a aquestes poblacions com a la resta de municipis de la seva àrea d'influència. El Consell Comarcal del Vallès Occidental s'encarregarà de coordinar-les. Aglutinem amb aquesta cocapital no, que tenim de Sabadell i Terrassa, doncs que tots els joves de tota la població puguin venir i també els tècnics d'Ajuntament, sobretot més peditons, que puguin també rebre assessorament i coordinació nostra també. Les dues oficines actuaran com a nota clau de la xarxa nacional d'emancipació juvenil i oferiran informació, orientació i assessorament en tres àmbits principals, formació, accés al món laboral i oci. La idea una miqueta és com centralitzar tots els recursos que hi havia com escampats entre el Consell Comarcal, la Generalitat i els municipis i que el jove doncs, pugui anar a un servei més especialitat i que només hagi de fer com un viatge. El desplegament de la xarxa nacional d'emancipació juvenil suposa la creació i reordenació dels serveis existents al territori que fins ara s'oferien des de les diferents administracions. Coincidint amb el Dia Mundial de la Visió, el Centre Universitari de la Visió ha tornat a recordar la importància de fer-se revisions com a mínim cada dos anys. El centre, ubicat a Terrassa, ha atès més de 20.000 pacients en els darrers vuit anys i ha estat distingit amb el Premi a la Solidaritat de l'Associació Visió i Vida. Un any més, la Universitat Politécnica celebra el Dia Mundial de la Visió amb un seguit d'actes organitzats per la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa i el Centre Universitari de la Visió. Com sempre destaca la carpa instal·lada al centre i oberta a la ciutadania perquè pugui gaudir d'una revisió ocular completa. La idea del Dia Mundial de la Visió és potenciar la prevenció per tal que la gent prengui consciència de la importància que té revisar-se la vista i sobretot doncs, detectar malalties o problemes doncs, que amb una prevenció es poden frenar i es pot, es pot, donar, pot haver una millora important. Especialment important és en el cas de nens i de persones grans. Els primers perquè pot afectar el seu aprenentatge, els segons per problemes relacionats amb l'edat. Per al conjunt de la ciutadania cal tenir en compte l'abús de la visió propera, amb ordinadors, telèfons i tauletes, perquè repercuteix en l'aparició de la miopia a una edat cada vegada menor. Hi ha gent que sí, que cada dos anys o sis es fa una revisió, i hi ha gent doncs, que a vegades et venen aquí i diuen que no s'han revisat mai, Mm, perquè poder no han tingut mai cap necessitat, no? el que si sí ets passa doncs, que a partir dels 45 anys o si sigui, hi ha la presbísia doncs, que de, de prop ens costa de llegir llavors és el moment que la gent comença quan té la necessitat comença a fer revisions i poder, doncs, allà troben altres coses que les havien tingut tota la vida però no, no, no li havien donat prou importància. Per cert, que la tasca assistencial del Centre Universitari de la Visió ha estat distingida amb el Premi a la Solidaritat de l'Associació en Visió i Vida. La Clínica Optomètrica de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa de l'OPC ha atès més de 20 7.000 pacients, bona part d'ells sense recursos, en els darrers 8 anys. Continuem parlant de distincions perquè Mutua Terrassa ha rebut el Premi Internacional a l'Excel·lència en Responsabilitat Social Corporativa per Fundació Integr... Integràlia Vallès, una fundació per la integració laboral de persones amb discapacitat. Amb aquest reconeixement es posa de manifest l'aposta per afavorir la integració de l'entorn professional de les persones amb discapacitat física i es referma la voluntat envers les pràctiques empresarials socialment responsables. La International Hospital Federation ha lliurat aquest premi en el marc de la 39a edició del Congrés Internacional d'Hospitals, que s'ha celebrat a Chicago. La Fundació Integràlia Vallès, promoguda per Mutua Terrassa i la Fundació de Caber Integràlia, es va posar en marxa el passat mes de juny i té per objectiu impulsar la integració professional de persones amb discapacitat física a la comarca. A la Fundació hi treballen 22 persones, totes amb algun tipus de discapacitat física. Nova protesta de la plataforma d'afectats per la hipoteca. En aquesta ocasió ha estat davant de l'oficina d'Ibercaja a la Rambla per un desnonament del 2008. La jove afectada i la PAC denuncien que Ibercaja ha venut el pis a un fons voltor. No han ocupat l'oficina, sinó que només han intentat parlar amb el recuperador. Una trentena de membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca a la PAC s'han concentrat aquest dijous davant l'oficina d'Ibercaja a la Rambla d'Egara. Ho han fet per denunciar el cas de la Idoia, una noia que va ser desnonada el 2008 del seu pis de Can Anglada, que havia comprat dos anys abans amb la seva exparella. Se'l va quedar a Ibercaja i va reclamar a tots dos 89.000 euros. Des de fa set anys paga cada mes un deute de 200 euros per a un habitatge on ja no viu. Ara està en un pis ocupat a la zona nord de la ciutat amb la seva parella actual i dues filles. La Idoia i la Pa denuncien que Ibercaja ha venut el seu pis a un fons voltor. No han ocupado la oficina, sino que mes han intentado hablar más el recuperador, sin éxito. Hemos entrado para informar que estamos aquí, el por qué, el por qué estamos aquí. Eh, se han puesto en contacto con el recuperador, dice que está reunido y estamos esperando a que den una respuesta. Estoy pidiendo pues, que Ibercaja recupere esa deuda que ha vendido al fondo buitre, porque ha querido, cuando ellos son los responsables, y quiero que ellos recuperen la deuda y me condonen esa deuda, porque ya han pasado muchos años y ya han sacado lo suficiente con el piso y el dinero que he pagado. La Idoia i la plataforma d'afectats per la hipoteca tenen ara les esperances posades en què els responsables d'Ibercaja atenguin les seves peticions. En cas contrari, donen per fet que intensificaran les accions de protesta. Terrassa és una de les 14 ciutats defensores dels drets humans. Tres activistes visiten aquests dies escoles i instituts per explicar a l'alumnat la importància de la seva lluita. Les violacions dels drets dels immigrants han centrat les dues primeres xerrades. Terrassa és un dels 14 municipis de Barcelona que participen al projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans. Aquests dies, tres activistes visiten diferents centres de secundària per explicar als alumnes la tasca que realitzen, sovint amb risc de la seva pròpia vida, per conscienciar-los de la importància que té defensar els drets humans i aconseguir el suport internacional per continuar les seves lluites. Així, per exemple, Elena Maleno, activista del col·lectiu Caminando Fronteres, ha explicat als alumnes de secundària de l'Escola Sagrat Cor, les violacions dels drets humans que pateixen les persones en els trànsits migratoris. S'ha referit explícitament a l'episodi del passat 6 de febrer de 2014 quan la Guàrdia Civil va utilitzar bales de goma i pots de fum sobre els immigrants que intentaven arribar nadant a la costa espanyola. Van morir 15 persones. Creiem que saber què passò aquell dia és important para la democracia en el Estado español y también porque es la primera vez que en una frontera europea pasa una tragèdia eh, tragedia de estas dimensiones. Una democracia se ve también en la frontera y que nosotros nuestra frontera nos confronta de verdad si somos una verdadera democracia o no. El passat divendres, el sacerdot mexicà Pedro Pantoja també va estar a la mateixa escola denunciant la implicació de les autoritats mexicanes en el segrest de migrants en trànsit cap als Estats Units. Yo denuncio dos violencias que tienen atrapada y destrozada a esta migración. Primero, la violencia del crimen organizado. Es una empresa totalmente filtrada a todos los niveles de México. Y la otra violencia es la violencia del Estado. El projecte va néixer el 2013 i està impulsat per l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat, la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, l'Institut de Drets Humans de Catalunya i l'Institut Català Internacional per la Pau. Enguany Terrassa és un dels municipis organitzadors. Sí. Avui arrenquem el bloc esportiu parlant d'hoquei i herba i ho fem amb una competició europea. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sí, comencem amb una competició europea. De fet, arrenca demà, estem parlant de l'Eurohockey Hockey League. Tenim ja dos equips que ja estan a la següent ronda i un, que és el del qui parlem ara, que també hi vol ser. Bona nit. El Club Egarà vol acompanyar l'Atlètic i el Polo al Cao 16 de l'Eurohockey Hockey League. Abans, però, els del Pla del Boneira hauran de buscar la classificació a la primera fase d'aquesta competició que, com dèiem, arrenca demà a Hamburg. El club Egara viatja aquest divendres a Hamburg, a Alemanya, per disputar la primera fase de grups de l'Eurohockey League. Serà la segona experiència consecutiva a Europa dels de Patricio Quinan, però, a diferència de l'any passat, aquest cop s'hauran de guanyar una plaça pel cau 16 d'aquesta competició. Només el primer classificat de cadascun dels quatre grups aconseguirà el bitllet per la següent ronda. Els ratllats tenen un quadre exigent, ja que s'hauran de veure les cares amb un històric de la competició, l'East Greenstreet anglès i el campió d'Irlanda, el Monkstown. Bueno, yo creo que el grupo es muy parejo, creo que nos penaliza un poco el juego que tienen los dos equipos, porque es un juego que es muy físico y a su vez de físico de velocidad también es de contacto, donde el jugador español no, no está acostumbrado a, a este tipo de juego. contra els dos, hem de fer un bon partit contra els dos molt serios i tant el, els, els dos equips són, són molt forts perquè si estan ja a l'Euroleague és que s'ho han guanyat, la temporada passada s'ho van guanyar i que no hem de donar cap equip com per ...com per guanyat ni, ni per fet. Nosaltres sabem que si nosaltres fem partits seriosos... Amb, ...amb humilitat i respecte, amb, ...contra grans equips hem fet grans partits. Divendres s'enfronten anglesos i irlandesos... ...un partit que servirà a la guerra... ...per estudiar bé els seus rivals. Del resultat d'aquest enfrontament, ...el debut dels del Pla de Bonaire dissabte... ...contra l'Ist Greenstead es preveu clau. Diumenge jugaran contra el Monkstown plantilla i staff tècnic no parlen de fracàs si no s'aconsegueix la classificació sempre i quan es competeixi en tots dos partits. Creo que, que no sería un fracaso, eh, creo que bueno, vamos a competir para, para poder pasar, los jugadores están motivados, lo único que nos faltaría sería algún partido más y creo que nos falta una semana más de, de preparación sobre todo para ponernos a punto. Perdre d'una bona manera, evidentment, no és l'objectiu, però no seria un fracàs. Ara, si no complir els objectius de no fer que diu l'entrenador o, o no estar ben posicionats o prendre'ns una cosa que no és sèria quan és una cosa molt sèria, llavors sí que m'emprenyaria i llavors seria una, un, un fracàs. Tot i la poca preparació per afrontar l'EA Aquella, l'Egar arriba en un bon moment després de la golejada que va aconseguir diumenge a la Lliga contra el Tauriente. Vicenç Ruiz és l'única baixa de l'equip. Pere Arc i Edito Bau arrosseguen molèsties però viatjaran a Hamburg. El club Natació Terrassa va sumar ahir a la nit la primera derrota a la divisió d'honor masculina de waterpolo. En el debut a casa, els d'Edita Covacho van perdre per 10-11 amb el Sant Andreu. Els agrencs van remuntar dos cops, una diferència de tres gols, però els tres punts van acabar viatjant a Barcelona. El Club Natació Terrassa ha sumat aquest dimecres la primera derrota a la divisió d'honor masculina de Waterpolo. Després d'empatar Mataró en el seu debut, el conjunt de Didac Covacho ha perdut per 10 a 11 amb el Club Natació Sant Andreu a l'àrea olímpica. Els agarencs han tingut la baixa del porter internacional Iñaki Aguilar, que pateix una luxació en un dit. El jove Oriol Albacete s'ha posat sota pals. Un parcial de sortida de 0 a 3 dels barcelonins amb dues dianes de Santiago Bufill i un penal convertit per Thomas Bruder ha posat el partit coll amunt de natació. Però els de Covacho han demostrat una gran capacitat de reacció. Els veterans de l'equip han iniciat la remuntada. Ricard Alarcón, Jordi Pérez i Xavi Serra han igualat a 3, però Bruder ha posat de nou amb avantatge al Sant Andreu. El segon quart no ha millorat les coses per als terrassencs, que han vist com el seu rival marxava de nou de 3 gols, 4 a 7. Aquest cop, però, la resposta local ha arribat dels més joves. Oriol Rodríguez i Fran Sánchez han deixat el marcador en 5 a 7 al descans. A la represa, els de Covacho han donat un pas endavant, millorant la seva parcel·la defensiva i anotant amb facilitat. A l'Arcón, de penal, Pérez, en una acció de lluita i d'insistència a la porteria visitant, i de nou Serra, capgiraven la situació situant el 8 a 7. El que quedava de tercer i últim quart, cap dels dos equips ha pogut agafar un avantatge definitiu i el triomf s'ha decidit per petits detalls. Bruder ha aconseguit el 10 a 11 a un minut pel final, mentre que el xut posterior de l'Arcon ha anat al pal. Una derrota injusta. Jo, jo trobo més coses positives que negatives. Uh, eh, lo negatiu, l'únic que puc trobar ara és la derrota. Vale? Eh, són els punts que s'escapen. Després, tot l'altre és positiu, perquè continuo dient, continua sent un equip molt jove, fa res fa res que estàvem en un partit de Supercopa, ja han passat dos partits més i hem vist com aquest equip ja ha crescut, ja els errors que va tindre el primer dia ja no els té. Després del partit l'hem tingut, clar, hem començat amb un 3-0 darrere amb un porter juvenil, que ha debutat a sobre un porter que no tenia res d'experiència de, de, divisió honor. Clar, un tio que de moment bon posa, hem sigut capaços de reaccionar. O sigui, que l'equip excel·lent, o sigui, no, no, no se li pot recriminar absolutament res. Dissabte, el Club Natació Terrassa visita el Coer i no vingut a la categoria, el Club Natació Sant Feliu. No deixem el Club Natació Terrassa perquè es comencen a conèixer els noms de les persones que encapçalaran les candidatures a les eleccions del Club Agarenc, que el seu tret de sortida el proper 16 de novembre. Una de les candidatures alternatives a la de la Junta actual estarà encapçalada per Jordi Martín, llicenciat en Educació Física i qui va ser fa uns anys subdirector general d'Esports de la Generalitat. Martín va exercir fins al 2007 com a secretari tècnic del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa i va ser el 2012 el director de la designació de Terrassa com a ciutat del bàsquet català dins l'equip de treball de Martín també hi serà la nedadora Cristina Rey com a vicepresidenta primera. El proper 16 d'octubre s'ha convocat una roda, una roda de premsa per presentar aquest projecte. Una segona candidatura alternativa estaria encapçalada per Miquel Àngel Salazar en un grup de treball on també hi figura Dolors Canet, socis que volien impulsar una moció de censura contra l'actual junta directiva. La candidatura continuista no ha desvetllat el nom de qui l'encapçalarà, però el nom que més sona és el de l'expaterpolista del Club Natació Terrassa, Pep Alcaraz. Uh. Més coses, el gimnàstic Terrassa crea una secció de gimnàstica rítmica. Després d'anys d'experiència amb l'artística, amb la que ja fa anys que el club agarenc ja està consolidat, l'entitat ha decidit apostar per implantar, implantar totes les modalitats olímpiques d'aquesta disciplina. El gimnàstic Terrassa ha posat en marxa aquest curs una secció de gimnàstica rítmica i són els primers de la ciutat en fer-ho. Després d'anys d'experiència amb l'artística, amb la que tenen una escala consolidada de nivells i competició, han decidit apostar per implantar totes les modalitats olímpiques d'aquesta disciplina. Sense haver fet res, o sigui, només traient-ho pel Facebook pràcticament, doncs ja, ja, ja ha despertat un interès. Vull dir que pensem que a futur no sé si podem arribar com a artística, però intentaríem que sigui tan potent com podem fer-ho amb artística en aquests moments. De moment s'ha obert un grup d'iniciació que parteix de zero amb gairebé 30 nenes. Tenen entre 6 i 13 anys. Són nenes que els agrada moure's, que potser fan dansa i veuen que no acaba de ser ben bé el que els agrada i després doncs, ja es passen al, al terreny de la gimnàstica. La diferència entre una i altra és que, clar, artística es fa sobre parells, eh, la barra, el potro, i clar, les nenes que potser això no es volen arriscar tant o, o ho veuen més allunyat del que volen, fan rítmica, que és més... Eh, treballes més la flexibilitat, el ritme... Com que es tracta d'un nivell inicial, no se'ls demana cap requisit ni cal tenir unes qualitats especials. Aquests primers dies, l'objectiu és que tinguin una presa de contacte amb l'esport. Sobretot treballem la, la base de la gimnàsia, que s'hauria de fer una miqueta de ballet, però al ser petites quan comencin a, a tenir l'hàbit ja, ja es podran anar incorporant, treballar l'oïda musical, sobretot, i l'expressió corporal, i que elles mateixes es conegui, es, que coneixin el cos. La modalitat principal del gimnàstic Terrassa és la gimnàstica artística, que practiquen unes 300 esportistes actualment. El club compta també amb una escola de ball de hip-hop i classes dirigides per adults. El club voleibol Terrassa vol seguir evolucionant en la seva segona temporada. El conjunt agarenc debuta aquest dissabte al pavelló de Bonaire davant del sènior C del Mataró. L'equip està format per 14 jugadores, tot i que no està tancada la plantilla davant la possibilitat de poder reforçar alguna línia. L'equip femení del club voleibol Terrassa ha debut aquest dissabte en la seva segona temporada competint en Lliga Federada. Serà de nou a la quarta catalana, el grup 2 hi tindrà com a primer rival el Sènior C del Mataró. L'equip dirigit un any més per Xavi Dobon està format per 14 jugadores, tot i que no està tancada la plantilla davant la possibilitat de poder reforçar alguna de les seves línies amb algun fitxatge de fora del club. Les novetats fins ara són les de Maria Castillo, que prové del Sènior B, i sobretot la de Carolina Triguero de Prades, jugadora amb molta trajectòria tant al voleibol de pista com al de platja. L'objectiu del Terrassa passa per millorar el paper de la passada temporada, un any on l'equip va experimentar una evolució molt destacada. Cal recordar que la majoria de les jugadores provenen dels jocs esportius escolars sense cap mena d'experiència federativa i amb l'objectiu de revitalitzar de nou aquest esport a la ciutat. L'altra novetat a l'entitat per a aquesta temporada és la creació d'un sènior masculí que jugarà a la Segona Catalana, seguint la mateixa filosofia que el femení, s'ha format amb jugadors procedents de les categories escolars, però també del Martorell i del Sant Quirze. Doncs, seguirem també l'evolució aquesta temporada del voleibol Laura i Demà més, sobretot Demà Mirem com està la cursa atlètica que tenim aquest dissabte a la nostra ciutat mm. i al nostre parc natural, com és la Vallès Drag Race. Veurem més o quan quants inscrits hi ha i farem un recordatori de quines són les tres proves que hi ha dintre d'aquesta cursa. Molt bé, demà ens expliques. Molt bé, gràcies. Ingrid, Bona nit, Joan. Bona nit, Joan. L'escriptora Neus Aguado ha presentat el seu llibre Talvez el tigre, un recull dels seus poemes de diferents èpoques. Aquest poemari surt 10 anys després dels seus últims treballs. Aguado, que va viure la seva joventut a Terrassa, ha estat molt vinculada a entitats culturals de la nostra ciutat. L'escriptora Neus Aguado presenta als amics de les arts el seu darrer llibre, Talvez del tigre, una sèrie de poemes inèdits de distintes èpoques que ara recullen aquesta publicació. Aquest poemari surt deu anys després dels seus últims treballs, Intimidat de la fiebre, del 2005, i En el desorden de la caça, del 2006 sempre estem en algun procés i jo sempre dic que tenim l'obligació d'estar sempre en crisi, no? d'estar amb els ulls molt, molt oberts i amb la consciència vigilant. Llavors es troba, però diguéssim que es trobarà més en els, en els poemes que he escrit després i en les narracions que he escrit després i, i que, que, que hi són a casa encara per, per acabar d'ordenar. Suposo que l'any que ve o així ja, ja surti. Ara m'he de donar pressa, perquè ara ja sóc una mica gran, i haig de treure tots els inèdits, que en tinc molts. He estat molt, moltes taulletes o molt versàtil i això és bo i és dolent. És a dir, és, és bo perquè pots fer moltes coses i és dolent perquè no et centres mai i llavors, clar, és, és, tot, tot queda molt més dispers. Però com a via personal estic més contenta d'haver estat versàtil. Aguado, que va viure la seva joventut a Terrassa, molt vinculada a entitats culturals de la ciutat, ha treballat en els àmbits teatrals, bibliotecaris i editorials. És autora d'assajos com La guia del cementeri de Montjuïc o de narracions com Juego cautivo i Paciència i Barajar. En poesia ha escrit Paseo, Presbita, Ginebra, en Bruma Rosa o Entre Leones, entre molts altres. Continuem parlant de poesia, perquè el centre cívic Mauri Aurelia Catmany, al districte 4, ha acollit aquest dimecres a la tarda una sessió de poesia sobre Antonio Machado. L'activitat ha estat organitzada pel Club de la Gent Gran del mateix districte 4, dins de les activitats del cicle Octubre a Més de la Gent Gran. La regidora de Gent Gran, Rosa Rivera, ha participat en aquesta sessió de poesia sobre el poeta andalús nascut a Sevilla i que va morir a Colliure exiliat per culpa de la Guerra Civil. Machado va ser un dels màxims representants de l'anomenada generació del 98. El programa Taló de Fons torna a les televisions locals amb tota l'actualitat de les arts escèniques. L'espai produït per Canal Terrassa s'emet per la xarxa a través d'una vintena de televisions. En aquesta nova temporada, el programa convida a apropar-se al teatre, la dansa i el cir de casa nostra a partir de les tendències que marquen l'evolució. Les joves companyies, les sales alternatives, el teatre social i compromès i les versions dels clàssics de la dramaturgia centren a alguns dels capítols. Actors, companyies, programadors i altres agents del sector reflexionen cada setmana a l'entorn d'aquests temes i aporten llums i ombres a partir d'entrevistes, converses i reportatges. En aquesta nova temporada, Taló de Fons dedicarà una secció al Festival Temporada Alta de Girona, un dels certàmens teatrals més importants de Catalunya. Cada setmana, doncs, el programa repassarà l'actualitat del festival i parlarà amb els seus protagonistes. Els espectadors també diran la seva a través d'enquestes divertides i originals. El programa s'emet per Canal Terrassa, dijous a dos quarts de deu, divendres a dos quarts de cinc de la tarda, diumenge a les quatre de la tarda, i els dilluns a dos quarts de cinc de la tarda i també a la nit, a dos quarts de deu de la nit. Doncs ja saben, aquesta nit tenen una cita amb les xarxes escèniques i taló de fons. Mm. Marxem. Més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials Facebook, Twitter i Instagram de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i que passeu una bona nit. Fins demà.